A Ànima fem tot tipus de productes, de molts sectors, sobretot en el sector de la mobilitat sostenible. Aquí a l'estudi hem desenvolupat tot tipus de productes de mobilitat, des dels més petits als més grans. Tots ells tenen en comú una mica la vessant de la sostenibilitat. Molts són mecànics, alguns altres són elèctrics. De moment no hem fet gaires productes de combustió. Com a exemple, des dels més petits, seria una bicicleta que hem fet per nens de bebès de menys de 3 anys. Es diu Pixel One perquè és com la versió més petita d'algú, no? I el Pixel és com una cosa molt petita. I té una particularitat que són tres rodes hubless. Hubless vol dir sense radis. A part de ser molt maques estèticament, vèiem nosaltres que tots els pares acabaven portant la bicicleta a la mà, no? Llavors vam fer aquesta roda buida per dintre, que pots ficar-te-la al colze, llavors no tens que portar-la a sobre com faries normalment. La Bike és una bicicleta elèctrica i que té la particularitat de tenir una roda sense radis, però que té una funció molt específica, que és que a partir de quatre espècies de connectors pots ficar-li una sèrie de bosses elàstiques per transportar mercancies, ja sigui per ús personal com per empreses de logística o empreses d'entrega d'aliments a domicili, etc. I també té una segona aplicació, que és la part diguem-ne de màrqueting, no? De poder fer publicitat estàtica amb una roda dinàmica. La bicicleta s'anirà movent, però la publicitat no girarà i es quedarà i podrà llegir-la la gent. El pneumàtic és un pneumàtic que és sòlid, és com una espècie d'espuma. Si agafes un clau, es punxa o el que sigui, no tindràs que parar la teva bici i arreglar-la, sinó que simplement s'autoarregla. Per nosaltres, la impressió 3D és la millor eina que podia aparèixer, no?, en el món del disseny, sobretot perquè retalla molts temps de desenvolupament. Abans, fa molts anys, quan nosaltres vam començar, tu feies una iteració d'un disseny i fins 4 setmanes després no tenies una resposta de si anaves pel camí correcte, no? Avui en dia podem arribar a provar una cosa a les 9 del matí, tenir una peça prototipada a les 2 del migdia i fer una segona iteració que posem a imprimir per la tarda i durant la nit funciona la màquina i al matí ja tenim una resposta. De pràcticament un mes d'iteració hem passat a pràcticament 24 hores. Nosaltres hi donem moltíssima importància a l'estètica, no només que sigui maco, sinó que sigui duradent el temps, o sigui, les línies no siguin línies que puguin estar molt de moda avui, sinó que durin en el temps, no? i que d'aquí 5 o 6 anys tinguem un producte que potser no es vegi antic, no? Fa el transport i a la mobilitat ni està tot dit ni està tot dissenyat. Tenim tot un futur per endavant per seguir creant sistemes de transport que ens portin allà on vulguem arribar de la manera més eficient possible. Segurament encara ens haurem d'esperar una mica per poder veure cotxes sense rodes o tramvies que circulin en vertical, però no us preocupeu, perquè quan es dissenyin nosaltres serem allà per explicar-vos-ho. Ens veiem la setmana que ve a Helvètica, un programa de disseny. On your own.